Què tal? Bona tarda, benvinguts en nom del Museu Etnològic i les Cultures del Món a aquesta última sessió del Trencadís Literari 2020 que hem fet, com bé sabeu, des del 5 de març fins a dia d'avui amb aquesta breu interrupció que vam tenir a propòsit de la situació de confinament que ens ha tocat viure i que, de fet, continuem vivint, malgrat les diverses fases en què ens anem desescalant, que ens anem desconfinant, però que vam arrencar el 5 de març aquesta mirada antropològica sobre Barcelona, aquest any a propòsit dels textos teatrals, com dèiem, físicament a la seu del carrer Montcada del museu el 5 de març a partir del text de Manuel Vázquez Montalbán, Flor de nit, i que Joan Lluís Bozzo, amb Degoll de Bom, va portar als escenaris. Després hem traslladat, com bé sabeu, l'activitat a la xarxa, que ens podeu seguir a través del directe del Facebook del museu, i avui, justament dilluns, dia 18, ens fa especial il·lusió tancar aquest cicle, avui que se celebra el Dia Internacional, el Dia Mundial dels Museus. Ho fem a propòsit d'un text que Josep Maria de Sagarra va escriure el 1935, un sainet en vers que prenia com a punt de partida una popular Rambla de les Flors de Barcelona per dibuixar un retrat d'aquella societat barcelonina de mitjan segle XIX. El director Jordi Prat i Coll, l'any passat, el 2019, va portar un muntatge al Teatre Nacional de Catalunya que pretenia demostrar que un espai com la Rambla tenia ànima per les ànimes que l'havien fet viure i a partir d'aquest text magistral, aquest clàssic del teatre català de Sagarra, ens feia també unes certes picades d'ullet a elements de la Rambla actuals com els venedors ambulants o les estàtues humanes i fins i tot també a l'atemptat que hi va haver-hi el 2017. Ramblejarem, per tant, des d'aquesta imatge de la Rambla vuitcentista fins a l'actual i més enllà, fins i tot, si em permeten, Jordi, a través d'aquesta conversa. Bona tarda i benvingut ja, Jordi, a aquesta conversa, a aquest trencadís literari. Com estàs? Bona tarda. Bé, confinat, però bé. Bé? Ho portes bé? Sí, ho porto. Això de no poder anar als escenaris, vull dir, com ho portes? Doncs amb ganes de poder anar-hi quan toqui, però ara no. Ara no. Quan toqui, sí. I tant, i tant. Aquests dies ho estem sentint que serà un dels sectors que costarà més, tot i que també sentíem que, malgrat tot, la programació del Grec tirarà endavant aquest estiu amb una, evidentment, situació pel que fa als espectadors una mica, doncs, això, no? A tenor de la situació en què ens trobem, però l'important és això que dèiem, que la roda cultural no s'aturi. Precisament, la vostra gira encara vau ser a temps de tancar-la, no? Malgrat el confinament que se'ns va obligar entre el 13 i el 14 de març, perquè vosaltres estàveu acabant la gira justament en aquelles dates, no? Exacte. Nosaltres vam estrenar a l'octubre del 2019, vam fer les 7 o 8 setmanes a la Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya, després va haver-hi una període aturadeta en el qual vam readaptar una mica l'espectacle perquè pogués anar a fer la gira, que va ser una gira realment molt atapeïda, molt i molt atapeïda, de 2, 3, 4 bolos per setmana, que això és absolutament inaudit, i amb molt d'èxit o amb molta empatia amb tots els espectadors. I ens vam quedar a les portes de cloure-la. Ens va faltar Manacor, que ens feia molta il·lusió poder-hi anar, i Granollers, que era quan tancàvem la gira i podíem fer la nostra celebració. El 13 i 15 de març, tinc entès. Sí. No ho sé exactament, però sí. En qualsevol cas, a veure si es pot tornar a recuperar el muntatge quan es pugui, com dèiem, aquesta Rambla de les Flors amb aquest llenguatge poètic que avui en parlarem també, perquè, com dèiem, és un sainet en vers, cosa que també suposo que deu afegir complexitat a l'hora de vestir aquest muntatge. Recordeu també a les persones que ens esteu seguint que podeu fer arribar-nos qualsevol pregunta per en Jordi a propòsit d'aquest muntatge, a propòsit d'aquesta Rambla de les Floristes, d'aquesta Barcelona, o de les 3 Barcelones, perquè hi ha la Rambla o l'aproximació a la Rambla del 1867, la del 1935 i també la del 2017, com deia, 18, 19, 20, 21 i la que ha d'anar venint. Per tant, aquest exercici de ramblejar avui ens porta, com dèiem, d'una punta a l'altra. Però això que dèiem, quins són aquests punts de connexió que hi vas trobar a partir del text de Sagarra a partir d'aquesta Barcelona vuitcentista, per veure aquesta possibilitat de jugar amb el temps, que també ho feies damunt de l'escenari, Jordi? Clar, mira, el temps o com transmetre o traspassar el pas del temps en aquest muntatge era de les fites que jo tenia més al cap i en aquest sentit vam voler-ho marcar molt en l'espectacle. Respecte al que m'estaves dient, és veritat que quan Sagarra escriu aquesta peça, que és el 1935, és una peça d'encàrrec que li fa el govern de la Generalitat d'aleshores, des de la Conselleria
de Cultura, el Ventura Gasol, intenta crear ja un teatre nacional sota les circumstàncies que ja eren bastant complicades aleshores. I el que s'intenta fer és, tant amb el Liceu i amb el Teatre Poliorama, és crear unes companyies per fer un teatre popular. I un dels encàrrecs que es fa d'obra nova és a Segarra. Segarra estava acostumat a estrenar el Romea i en aquest cas, com que hi ha una companyia més o menys ferma feta per aquest nou projecte, escriu per aquesta companyia. I per tant és una obra que ell escriu amb bastanta rapidesa. Pensem que després d'aquesta obra, el 35, escriurà un parell d'obretes més que no són de la mateixa envergadura i que, per tant, podria ser la culminació d'un teatre popular en vers que volia fer Segarra abans de la fractura de la Guerra Civil. Sí. Aleshores, ell, per moltes circumstàncies, si un cas ja en parlarem, decideix escriure en vers perquè és el que li surt més de natural i perquè la seva, diguem, pulsió artística el porta cap aquí. I quan s'ha de plantejar una obra amb aquesta rapidesa, en comptes de fer el que feia habitualment, que era ubicar les obres doncs, a l'Empordà, si recordem el Cafè de la Marina, no? Per exemple, o quan se'n va cap a Ripoll per fer l'Hostal de la Glòria, o quan se'n va a Vic per fer l'Estudiant de Vic. O sigui, recorre molt territori pel que sigui i també recorre molt, sobretot al segle XVIII, al segle XIX, per fer un teatre que no s'havia escrit i que a ell li resulta més lliure per parlar de les pulsions humanes. Però quan ha d'escriure així en rapidesa, busca la immediatesa a la Rambla, perquè la coneix, perquè ell escriu al carrer Canuda, escriu allà a l'Ateneu, perquè quan va fer Vida privada, que la novel·la des del 33, per tant és de 2 anys abans, diguem que la Rambla té un pes molt important i tota la ciutat barcelonina. I en aquest sentit, diguem que mulla la ploma molt a prop de la seva idiosincràsia, molt a prop de com ell veu reflectida doncs, aquest carrer tan singular. I com és aquesta Rambla? Com és aquesta Rambla del qual ell està tan empaltat? Clar, ell el que fa és, en comptes d'escriure el 1935, se'n va a 1868, o 67, 66, diu just abans de la Revolució Gloriosa, la Revolució de Setembre, la que va fer tombar Isabel II, perquè al segle XIX també va tenir les seves mandangues. I en aquest sentit, ell busca sempre un moment històric que hi hagi, que faci eco en el que ell vol explicar. De vegades d'una manera més directa, de vegades d'una manera indirecta, el que sigui, perquè n'ha escrit tantes obres de teatre. I en aquest sentit, el que busca és un període com el que ell estava visquent, que a la Rambla, que és un espai polític, no? L'espai polític de Barcelona en el sentit que és absolutament transversal, en el sentit que hi pot conviure en un metre quadrat una prostituta i un alcaldable, que de fet ho posa a la Rambla de les Floristes en aquest sentit, doncs es poden tenir converses íntimes però mai pot saber, o privades, però mai pot saber qui et pot estar escoltant. I en aquest sentit busca aquest paral·lelisme amb aquest moment històric. Quan jo vaig pensar com ho podríem fer, vaig fer la mateixa reflexió. No puc posar-los vestits de contemporani, primer perquè el vers jo crec que no m'ho aguantaria com jo l'entenia o com jo el volia fer, però si Segarra s'anava enrere per fer idealitzar una Rambla que ja no és la que era, perquè ell deia que la Rambla d'ara, la del 35, no pot seure a parlar. I en canvi la Rambla de 1867, que ell havia ensumat, o aduïda, la gent podia seure i parlar. Per tant, ara ja no podem... Bueno, el que sigui, no? Aleshores, aquesta comparació amb l'ara, com que l'espectador meu ja era el d'ara, ja la fa directament. No calia que jo li posés. Però, en canvi, sí que vam voler fer alguna cosa de posada en escena que ens recordés que estàvem no fent historicisme, sinó presentisme, i, per exemple, tots els intèrprets anaven amb bambes, amb calçat absolutament contemporani i hi havia molts moments que ho ensenyàvem, que ho mostràvem, que la gent veiés que eren bambes i també el cabell era molt contemporani, mentre que la resta de roba era d'època. Però aquesta Rambla que tu vas posar en escena, vas voler també fer, com abans dèiem, aquesta mica de picada d'ull, de clocada d'ull, de record des del present, precisament, pensant en la gent que estaria asseguda mirant aquest espectacle, de com era la Rambla i això que dèiem, no? I de la gent que habita la Rambla i que també l'ha habitada últimament, ni que sigui a través de persones que hi han passat o que hi han deixat la seva empremta. No penso tan sols només en les víctimes de l'atemptat del 2017, sinó també personatges que han ajudat a fer de la Rambla en majúscules aquest
Main Street, no? Del Mediterrani, aquesta gran artèria de Barcelona, com un personatge més de la ciutat, no? No només personatges singulars i a vegades esperpèntics, sinó també personatges, com tu bé deies, que passejaven per la Rambla i que es feien dir sí senyor, sí senyora. Clar, el meravellós de la Rambla, que a part de la seva família, diguem, i el Barça ara, diguem que tot el món el té com a referent de passeig, no és un passeig especialment bonic, no és uns camps elisis, no és uns... El que el fa particular, segurament, és que és molt humà. I que és molt humà vol dir que no hi ha cap urbanista que hi hagi pogut posar res, perquè és tort, mal fet, mal girbat, perquè hi ha 4 palaus o 3 i mig que no encaixen uns amb els altres, perquè sí que estava trufat d'esglésies i de convents, però bé, com que Barcelona és una ciutat que li encanta cremar convents, però que n'hi havia molts i per tant s'havien de cremar, sense cap mena de dubte, aleshores van anar sortint bolets com una plaça reial, com una boqueria, no? Aleshores també, de cop, a la que hi ha la desamortització de Mendizábal i resulta que el teatre ja no depèn exclusivament de l'església, per exemple, que nosaltres tenim el teatre principal, que depenia del convent de la Santa Creu, o sigui, de la biblioteca, exacte. Aleshores, els burgesos van voler el seu teatre i van fer el Liceu. Per tant, diguem que el que l'ha fet singular aquesta Rambla han sigut aquesta combinació de flors, animals, durant tant temps. Nosaltres encara, jo almenys encara ho vaig viure, tota la part de dalt d'allò, dels neteges sabates, dels cotxes o dels carruatges que no sabies per on passarien, perquè realment no hi ha ordre. I l'ordre el fa les persones que l'han habitat. I això jo volia que el muntatge sortís. Però tampoc volia que sortís com anecdòtic, sinó, ja que era un llenguatge poètic, poder-ho fer transcendir. No es tractava de, mira, és la Monyos, o mira, és l'Ocanya, sinó que allò fes olor a la gent que l'ha viscut des de l'alegria, des de la reivindicació i també des de la lluita i des de l'enamorament, si tu vols. I en aquest sentit hi havia tot un discurs al llarg dels 3 actes que jugava molt amb aquests personatges que nosaltres en dèiem les ànimes i que si vols després més endavant ho podem anar, o si algú està interessat, anar desgranant una miqueta més. De fet, ara tenim una sèrie de fotografies que podrem anar veient, però abans, ja que tu ho citaves, i també ho deia només de començar, que és un text de Josep Maria de Sagarra, que és un sainet en vers, aquesta obra en vers, m'agradaria que hi entréssim no només a la complexitat, com també ens demana en Jordi, si va ser molt difícil adaptar una obra que està escrita en vers per Sagarra i, per tant, traslladar aquest vers a l'escenari durant aquestes pràcticament 2 hores de durada, tot i que al principi també hi entraves amb una mica de música i vulguis que no, si t'ho expliquen en música sempre tot és més plaent, no? Tot entra millor i és més amable allò cantar les veritats a una societat en un llenguatge poètic i floral, no? Com bé deia Sagarra, però alhora sense deixar de ser punyent, punxant, crític i al mateix temps tenir aquesta capacitat de ser un joc. Anem, si et sembla, al tema aquest del vers, perquè tinc aquí una declaració que havia fet ell, Sagarra, que deia: jo escric en vers perquè la visió que tinc del món fatalment s'empinta sempre d'un color poètic. El color poètic, per mi, és el de la contemplació, del somni i, sobretot, el de la suggestió. Ho deia l'any 32. I tu deies, per tant, si activem aquesta mirada poètica, veurem aquesta Rambla a partir de la retina de Sagarra. Explica'ns tot plegat com ho reflecteixes en l'escenografia, en el muntatge... Sí, mira, primer t'agafo una mica el fil d'això que has dit del Sagarra, que són les declaracions que ell va fer a la publicitat, perquè tothom, el 32, tothom li preguntava per què escrius en vers, quan ningú parla en vers, el teatre que es porta ara o tendeix cap al realisme, i aleshores ell va dir, escolta, si mireu el teatre com un lloc vinculat al realisme, aneu molt malament, perquè mai la tradició teatral ha anat cap aquí. Després, quan ell va fer algun intent en prosa, no li va sortir bé, no li sortien creïbles i versemblants al text. I, en canvi, el vers se li anava, o sigui, era un cavalcar. Exacte, i quan Shakespeare també escriu en vers és perquè cavalca, perquè el que vol transmetre li surt de natural. Aleshores, no anirà en contra d'una cosa que és molt destra. I en aquest sentit sí que ell, en aquest mateix escrit, diu: l'única habilitat que he tingut a l'hora de tocar el vers és no fer servir sempre la mateixa mètrica. Aleshores, ell combina versos heptasíl·labs amb decasíl·labs. Aleshores, l'heptasíl·lab és picat, va lleugeret,
gairebé ni es nota que és vers, sí que pots notar la rima si és que ell vol que la notis, però si no, tu pots anar tirant. El de Casilab és una mica més complicat perquè és en els moments que ell vol que la lírica vagi cap amunt i aleshores allò ja s'instal·la una mica més i per tant demana una mica més d'això, ser més destre a l'hora de dir-ho. A nosaltres, almenys a mi personalment, m'encanta el vers, soc molt rigorós, els actors ho saben, s'han de respectar sinalefes, iats, el ritme és importantíssim, vull que es marquin molt els finals de vers, que es vegin molt els blocs estròfics, perquè a partir d'aquí és com la música, un cop la toques bé, després pots volar. Si comences a fer-te trampes a tu mateix, és complicat després poder-te'n sortir. L'única cosa que passa és això que dèieu vosaltres. L'espectador, no estem massa acostumats a sentir teatre en vers. Clar. I fins i tot no sabem ben bé quina és la nostra tradició. I en aquest cas teníem un hàndicap, però que alhora jo em permetia dormir tranquil, que és el muntatge que havia fet la Cerdà per TV3. Perquè jo sabia que això ho havia vist molta gent, o que estava en l'imaginari, o que un cop de YouTube tu pots anar a veure el monòleg del final del segon acte o el monòleg del famós monòleg, no?, de Jo soc la Rambla de les Flors. Aquella tradició jo hi podia jugar. I a partir d'aquí podíem ser encara més planers nosaltres. Podíem fer un vers com jo l'entenc avui dia, que és fent-lo tot, però que la nostra orella al cap de 5 minuts digui però sí, total, vull dir, ho puc seguir perfectament. Sí, no se't fa estrany. Però alhora també podies conservar aquesta certa imatge poètica d'aquesta Barcelona que, malgrat la crítica, com dèiem, volia conservar el text de Segarra i, per tant, també mantenir aquesta imatge que sembla que s'ha anat degradant o esborrant o menys tenint d'aquesta flor. Sí, que era... Mira, la nostra voluntat era crear estampes i, per tant, això vol dir que ja estem en una imatge no realista, sinó pictòrica, si tu vols, no? Un dels grans referents que vam tenir era Modest Urgell, per crear unes atmosferes el primer acte era la primavera, el segon acte la tardor, el tercer acte l'hivern. Fins i tot nevava, però nevava molt simbòlicament, molt poquet, no volia que fos la gran nevada de Barcelona, que ja he viscut en altres moments, però no era el que jo buscava. I en aquest sentit, com que vam fer uns arbres que eren els plàtans, però... Ens ajudarà, perdona això que estàs dient, la primera fotografia. Perfecte. És obert a interrompre, perquè em sembla... No, va, perfecte, sí. Exacte, si veieu, això és el final del primer acte, hi ha aquests arbres que són aquests plàtans que, com el propi Rambla, són deformes, no? Cadascú va cap al lloc on li dóna la gana, però estaven pintats de color blau. Per tant, ja estàvem dient que no jugaríem al realisme, sinó que jugaríem a una idea pictòrica d'això. Igualment, el traç que hi ha a terra, que hi ha una banda blava, que seria la part més carretera, per entendre'ns, i una part ocre, que seria la part transitable per les persones. I això anirà mutant al llarg de l'espectacle de manera molt i molt subtil. Aquesta era la poètica, perquè a partir d'aquí vol dir que els signes que jo fico dalt d'un escenari poden adquirir significats. Per exemple, aquestes branques poden ser agressives, poden ser les mateixes gàbies dels ocells, com si els personatges de la Rambla estiguessin engaviats, no? Perquè si tu passeges per la Rambla estàs realment engaviat, en aquest sentit, és un túnel, d'alguna manera fet pels arbres, i això són subtilitats, d'alguna manera, que nosaltres volíem transmetre sense perdre el sainet que tu dius, no? Per poder llegir el paisatge també amb uns altres ulls i ple de significats si els hi trobaves, perquè també després hi entrarem, hi ha tota aquesta lectura sobre, ja que tu deies, aquests personatges tancats, engaviats, que eren les dones d'aquell moment, malgrat que són dones fortes, capitanejades per qui porta la veu cantant, mai ben dit, l'Antònia, les Rosa Voladeres del teu muntatge, eren dones que estaven empresonades, que estaven, engaviades. Mira, a mi em va servir moltíssim. Jo estic enamorat d'aquesta obra perquè penso que és perfecta i és rodona i que qualsevol tradició europea voldria tenir aquesta obra en el seu repertori. Perquè l'actriu i l'actor principal poden brillar, però no hi ha cap personatge secundari que no tingui un recorregut impressionant, amb pocs versos o amb més versos. I això ho sento, però és molt difícil d'aconseguir amb aquest equilibri. I muntant-la encara m'hi reafirmo. La sort que vaig tenir és que uns anys enrere jo vaig, per encàrrec del Xavier Albertí, dirigir La fortuna de Sílvia, que també és de Josep Maria Segarra, però que és de 1947, que és la segona obra després de el Martiri dels Morts, em sembla que es diu, alguna cosa així, que ell fa dient que ha d'escriure de manera diferent, escriu en prosa i emparenta aquest teatre de La fortuna de Sílvia amb l'existencialisme. No d'una manera...
ell mai diu els seus referents. Segarra parla molt poc, a les seves obres completes sempre fa 4 línies de cadascuna de les seves obres, però no diu els referents. Però és obvi, ja en parlarem més endavant, que la Rambla dels Floristes està dialogant amb Doña Rosita la Soltera de Lorca, estrenat en 1935, i que la Rambla dels Floristes està dialogant directament amb l'existencialisme francès, perquè ell ha estat a París i perquè coneix perfectament, perquè és un gran lector, aquest tipus de teatre. Amb això què vull dir? Que el germen d'aquest existencialisme ja està a la Rambla de les Floristes. Sí. Per això jo volia començar el primer acte amb un sainet, que és com està escrit a l'obra, aparentment lleuger, més o menys frívol. El segon acte ja tendir cap a una essencialització i el tercer acte dir que és tan existencialista el personatge de la Sílvia, de La fortuna de Sílvia, aquell final Sílvia David, emparenta absolutament amb aquest final Ramon, des d'un altre lloc, òbviament, perquè són unes altres historietes, don Ramon amb l'Antònia. I en aquest sentit és quan el Segarra, com que rep moltes acusacions, penseu que és l'únic dramaturg en vida que pot viure del seu teatre. La resta havien de fer altres feines, a part d'escriure la publicitat i no sé què, però realment, i això genera en el nostre país moltes enveges i aleshores, com que ell no s'ha... Com Lorca, penseu, com Lorca, mai han negat voler fer un teatre popular en vers d'alta qualitat. Sí, sí. Però en comptes de fer-se el pedant de jo llegir tot això, només veient que ha sigut capaç de traduir com ha traduït la Divina Comèdia, ja no cal dir res més. Sí, sí. Ja no cal dir res més. Per tant, a l'hora que mirem aquests materials, hem de veure que al darrere, jo deia Chekhov, deia Lorca i deia Elmer Rice, perquè són 3 referents que segur que d'alguna manera estaven actius, a part del seu teatre i del seu recorregut, quan ell escrivia aquesta peça. I el que deies tu, a partir d'aquesta fotografia, aquesta escenografia que també parla a l'espectador i que el trasllada cap a aquesta època, malgrat vulguis també que viatgi l'espectador, no? A través del 1867, del 1935, que és el moment en què Companys proclama l'estat català i en el moment en què ell la presenta, com deies tu, a partir de l'encàrrec de Ventura Gasol i després aquesta Rambla més pròxima en el temps pels espectadors. No? I aquesta escenografia anirà canviant també al llarg del muntatge, acompanyada, com tu deies abans, a l'inici, de música. Aquesta música a partir de Dani Espasa i de la seva composició que també ajuda, no?, a entrar-hi. Clar, mira, és que quan fas un espectacle per sala gran has de pensar en gran. Però en aquest cas jo havia de pensar no només en sala gran, sinó en que això havia d'anar a gira. I per tant jo no volia que a la gira veiessin un altre espectacle. I en aquest sentit, aquesta fotografia que encara esteu veient, veieu que el que jo volia era que això pugui anar a tot arreu. Per tant, fos prou estàtica i es movia gràcies als mateixos intèrprets que són els que muten l'escenografia. I així no haver de dependre d'artilugis, coses que ara no venen al cas. Em vaig acompanyar, òbviament, per fer gran muntatge del Dani Espasa a la música i de la Montse Colomer a les coreografies i de la llum, del so, de tothom. Però en aquest sentit era molt important. I el cas del Dani, el que li vaig demanar és que hi hauria un pròleg i un epíleg. El pròleg era just quan sonava els àudios de senyores, l'espectacle és a punt de començar, ja entrava tota la companyia en tromba, com si fos la Royal Segarra Company, i els deia a dir, nois, anaven amb roba interior, ara farem una obra d'una altra època, no? Però ja estava dialogant des de ens nuem, ens espollem, ens essencialitzem perquè anem a fer aquest tipus de teatre, aquest tipus de proposta. I això anava seguit d'una cançó que, clar, jo la coneixia i, per tant, la volia posar i volia que la cantés la Clara Altarriba, que canta amb meravella, que és la del Miquel Portemós, Les floristes de la Rambla, que jo la coneixia amb l'Orsió del Serrat, però, li vaig dir, fes-me que això pugui ser melangia dialogant amb estètiques Sílvia Pérez Cruz, per entendre'ns, i alhora pugui ser ramblera, que pugui ser rumbera. I això em servia per presentar els personatges al principi de l'espectacle. I per dir això, que érem una gent actual, contemporània, volem fer un teatre de l'antigor, per entendre'ns. I al llarg de la peça apareix música incidental, perquè havia d'haver-hi referències al Liceu. Hi ha un moment que l'Albert Moren, que fa el personatge del Julibert, cantava un trosset de l'Elisir d'Amore, perquè havia de sortir al Liceu a tocar de la Rambla dels Floristes. I en aquest sentit hi havia això, aclocades d'ull, que en solo fer moltes, molt transversals, perquè si la gent s'hi entreté veurà que hi ha moltes llavors que poden germinar, i després els canvis d'acte amb el piano, que tocava l'Anguera, bàsicament,
un dels actors fetitxe d'aquests que tinc, que sempre vaig posant, perquè fessin els canvis d'estació i els canvis d'acte als intèrprets. I al final de tot, sí que li vaig demanar que com a epíleg hi hagués aquest homenatge que abans citaves, sobretot a les víctimes de l'atemptat de la Rambla, i totes les ànimes que en el tercer acte no sortien, sí que quedaven al fons de l'escenari aprofitant tot el profund que és la sala del Teatre Internacional, fent el recorregut, com si diguéssim, de Canaletes fins al Pla de l'Os. Si et sembla, justament això que estàs comentant és la fotografia número 3 que teníem a punt. Si la Lorena me la pot posar, que és la nostra tècnica, que ens serveix per veure justament aquest, diguéssim, trànsit que feien aquestes ànimes que tu deies, no? A través d'aquest homenatge que tu deies, perquè dius l'espai o la Rambla vull demostrar que és un espai viu, no només perquè hi ha vida, com dèiem, tant d'una banda com de l'altra, tant dels que volen pregar Déu com els que volen riure-se'n, com aquell qui diu, però alhora també hi ha aquestes altres ànimes i aquesta altra vida que justament ha passat per aquest punt. Clar, un cop ja donàvem aquest codi, aquests personatges, jo podia jugar molt amb ells, perquè mentre hi havia l'obra anava funcionant, però mentre aquests personatges o individualment, el primer acte amb uns objectes, cadascú tenia un objecte, per exemple, hi havia una pilota, hi havia una gàbia, hi havia un canti, hi havia una bicicleta, hi havia un moment que ens remetia a l'èxode del 1936, bueno, el 39, com si diguéssim, perdó. Altres moments, per exemple, hi havia un moment que jo penso que és dels moments més que em pensava que serien polèmics i no, que era que treien una gran pancarta que deia fora la Borbona, que era un moment en el qual estàvem dient, el que estic dient jo ara, el que estem dient nosaltres és fora els Borbons i ja, no? Sí. I això des d'una sala gran, des d'un teatre públic, em pensava que algú podria dir que, bueno, es podria queixar perquè no venia dels personatges, sinó que venia d'aquestes ànimes, no? I en aquest sentit em servia sense qüestionar l'obra que estàvem fent, sinó reforçar-la en cada un dels moments per anar més cap a un lloc poètic, cap a un lloc social, cap a un lloc de reivindicació. I per això anaven així vestits, no? Que eren com de traspàs o d'allò que s'han tret o d'allò que s'han de posar, no sé, un espai que està viu per tot allò que és inexplicable, no? Per tot allò que conté. Abans ho dèiem que el que també simbolitza el fet de poder recuperar aquest text de Segarra en vers, hi ha tot el llenguatge de les flors, de la poètica, que això precisament emana d'aquest llenguatge de les flors, i que hi ha molt de, com tu bé deies abans, molt d'intertext, no? Que pots jugar amb molts significats. I a propòsit d'això, que abans ho deies, de les gàbies, de les branques o dels colors i del llenguatge de les flors, m'agradaria que m'expliquessis quines picades d'ullet en aquest sentit hi fas a propòsit, com deia abans, de la lliberació de la dona, d'aquest missatge més feminista, d'aquesta voluntat d'intentar trencar molles malgrat les circumstàncies tan asfixiants que està vivint aquella dona en aquella Barcelona. Clar, a veure, l'obra, òbviament, no? Es pot llegir de moltes maneres. En el moment actual que estem, jo intento, en la mesura que sigui possible, intentar no vol dir aconseguir-ho, posar el meu gra de sorra en el moment en què estic. En el cas d'una sala gran, també quan vaig fer els Jocs Florals de Camprosa, vaig optar per la paritat. I la paritat vol dir que vull tants homes com dones al de l'escenari, però també col·laborant amb mi. I si són més dones, millor, no? Però en aquest sentit també treballes amb gent afí o el que sigui. I també, d'alguna manera, una mirada, en la mesura que sigui possible, racial, saps? I que això no generi cap mena, d'una manera natural, sense haver de fer alarde, sinó que hi sigui. En el cas de l'obra de Segarra, sempre Segarra se l'ha associat per la seva vida, per tant haurà de passar una mica més de generació que no tingui aquest prejudici i que, per tant, jo crec que jo estic al límit, no? Al llindar del coneixement de la generació anterior amb el que no tindrà, afortunadament, la posterior, que és associar-ho molt a la persona, a la seva biografia, a si va ser un traïdor o no va ser un traïdor. Sí, quan se'n va anar a la Polinèsia es va escaquejar i no va assumir. Sí, quan va tornar per escriure en castellà en comptes en català. Sí, tot aquest tipus de politiqueig que ja t'acaba Rossinyol a Camprosa en el sentit de quan la política es fica en la cultura, malament rai, la política el que ha de fer és promocionar la cultura i deixar-se i fer les coses que ha de fer bé, en aquest sentit, i que, per tant, tothom tingui
l'espai en el qual es pugui dir el que s'hagi de dir i es pugui qüestionar i ens puguem equivocar, només faltaria, però no ser afiliats de res ni de ningú, sobretot. Doncs, en el cas de Segarra hi ha molt prejudici respecte al que en podríem dir el judici de la seva persona i de la seva personalitat, que m'ho vaig trobar a la mateixa roda de premsa, uns quants periodistes arrufaven el nas només del fet de muntar aquest tipus de Segarra, no? I amb això el que et volia dir, s'ha anat alçant el cel, que no sé on està. Parlava de les dones i de... Exacte. Aleshores, hi ha un determinat tipus de masclisme associat en l'obra de Segarra, en general. Però ja et dic, jo vaig tenir la fortuna de fer la Fortuna Sílvia i mirant la seva obra, diguem que els personatges femenins són molt més potents que els personatges masculins en general. Sí. I en el cas de la Rambla dels Floristes, conscientment o inconscientment, però jo crec que conscientment, totes les dones estan lluitant per millorar la seva condició vital. No n'hi ha cap que no vulgui canviar la seva condició vital. No són revolucionàries. O sigui, elles no sortiran com Mariana Pineda. Elles no seran revolucionàries, però sí que no se contentaran amb allò que no creuen. I, per tant, són molt honestes. L'Antònia, en aquest sentit, és un personatge, jo el deia, a l'alçada d'un senyor Esteve. Per què? Perquè és arquetípica d'un comportament. I això és molt poc habitual en la literatura, trobar un personatge que digui això és molt Antònia. Primer, perquè ell és espai. I això passa molt poques vegades en la literatura i en el teatre dramàtic. Ella, al final, diu que jo sóc la Rambla de les Flors. Ah, d'acord. I, per tant, ella no és només un personatge amb una anècdota, sinó que, com un ocell dins una gàbia, si li obren la porta i la treus de aquella gàbia, mor. Tindrà la llibertat, però morirà. Ella, com que és conscient d'això, renuncia a l'amor amb el Don Ramon, però li demana viure d'una manera diferent. I aquí ve la revolució, que és, jo no vull estar casada amb tu, perquè m'insultaran, no sabré defensar-me, estaré vestida d'una manera que no sóc jo necessito una parada per ser jo. I davant d'això li diu, vostè vingui cada dia, jo li posaré un clavell. Vol dir, follem el que hem de follar, passem del que haguem de fer, no ens casem, no em tornis a demanar que ens casem, però no deixis de visitar-me cada dia. I això és la gran revolució. Veiem la imatge que justament estaves citant, que és la del final. Ens hem anat saltant l'ordre, Lorena, i em perdonarà Lorena, perquè els nostres espectadors sàpiguen que és la nostra tècnic que ens aguanta. Exacte. Sintetitza el que deies, Jordi? Exacte. Just abans d'aquí, després del gran monòleg, després de donar-li carbassa per segona vegada, primera perquè ell ho ha fet molt malament i l'ha confós per una prostituta, però el segon cop que ho vol fer bé, ja sembla que s'ha acabat i que, per tant, és que no. Segarra escriu 4 versos finals o 8 versos finals, que jo dic que és el cop de porta de la Nora, del mateix nivell. Perquè quan tu ja et penses que allò serà això, ve la revolució i ve que ella li diu, s'atreveix a dir, hem de fer un món nou. I un món nou vol dir que les relacions humanes no poden ser perquè jo no em pugui defensar al teu costat del que em puguin dir. Revisant la resta de personatges femenins, són així de potents en la seva mesura. En canvi, els masculins són uns calaveres, uns aprofitadors o corruptes. No n'hi ha cap que quedi defensat. Això també va a tom amb les definicions que surten de la Rambla. Vull dir que això, no sigui que aquests personatges siguin així perquè són de la Rambla, sinó que són vasos comunicants, diguéssim, no? És el que hi ha a la Rambla. Clar, és que la Rambla, nosaltres vam fer molta investigació al respecte, no? I fins i tot posava 1.800 no sé quantos, totes les anècdotes, l'anecdotari, la cronologia que havia passat, no? Com si diguéssim. Però clar, la Rambla, d'alguna manera, per baix tenia l'entrada amb el port i per tant allà podia arribar qualsevol cosa de mercaderia. Però just al port hi havia el teatre principal, no? I per tant podies trobar-te que al carrer dels 30 Claus, no? Podies sortir del teatre principal, que depenia de l'església, recordem, veure una òpera del seu dia o alta cultura en el context de l'època i després anar a fotre el clau i consumir les drogues o el que sigui, perquè ha sigut una ciutat en aquest sentit. I les flors que tenen tot el mercadeig boí i de pas de temps, no hi ha res tan efímer com una flor, també jo a l'obra ho feia, el personatge
de la Berta Giraut, a part tenia una rebotiga que ella venia tot allò que sabien per què anaven, que no anaven per les flors, sinó que anaven al que hi hauria a la rebotiga, no? I en aquest sentit, clar, és en molt poc espai, és tot un món molt potent. El doble moral, també, d'aquella societat barcelonina. Estàvem parlant dels personatges femenins i jo voldria que ens comentessis precisament la influència de l'Antònia sobre aquest personatge que ara veurem, que és la Carmeta. I aquesta manera que té de veure el món. A veure si podem fer una fotografia i a partir d'aquí explicar-ho. I tant. O sigui, el Segarra fa una cosa que jo crec que és un gran encert, que és posa la soledat de l'Antònia es veu perquè ella cuida la seva neboda. Ella no cuida una filla. Ella no té algú a la parada que l'ajudi, sinó que és una neboda. Clar, aleshores nosaltres, mirant aquestes efemèrides que dèiem de la Rambla, pensàvem com és que han arribat a aquest nucli familiar de dos. No es parlen ni de pares, ni de germans, ni d'avis, senzillament estan soles. I ara que estem en pandèmia, Barcelona, emmurallada, al llarg del segle XIX, ha tingut moltes pandèmies, sobretot dues grans pandèmies de còlera, que es van portar un tant per cent molt elevat de la població, i just en aquest moment que passa la peça hi ha una pandèmia de dengue, que això no surt a l'obra, però bueno, ja que hi era, en el sentit que no va ser mortífer, però sí que realment demanava, reclamava tirar les muralles a fora, o sigui, va ser una ciutat emmurallada a partir de 1714 per les circumstàncies que sabem, es va mantenir emmurallada per poder tenir controlar la població, però aquesta població va créixer, es van crear fàbriques i allò era insalubre absolutament. I no valien ja les fórmules d'obrir una via laietana o un carrer Ferran, sinó que calia ampliar. Aleshores, amb la seva nebodeta, en el final del segon acte, que aquí veiem el segon acte, i com que veieu també que han canviat les flors són absolutament tardorals en aquest moment, tot són les robes que ha fet la Montse Manós, eren ocres, marrons, no? I ja passava a un lloc més apagat, viu, però apagat. Ella, que ha estat sempre en contra del noviet que ha triat la seva nebodeta, aleshores, en aquest moment, un cop ha tingut la desil·lusió amb don Ramon, canvia i diu, jo no vull que siguis com jo, no vull que siguis que no. O sigui, si tu trobes l'amor i et penses que és això, és aquest nano que mires un bastrús, però tu te l'estimes, endavant, no? I en aquest sentit, aquesta renúncia pel bé de l'altre, que és el que fan els pares, no? Jo vull que tu siguis feliç a pesar de la meva soledat, no? Perquè ara, a partir d'ara, em quedaré sola. I això és el que volíem treballar ja molt més bèstia en el tercer acte, la soledat dels individus, dels personatges, en un món que està ple, perquè la Rambla està ple, però et pots sentir molt sol també a la Rambla, no? I en aquest sentit això és el peu que ens donava per entrar al tercer acte. I deies també que és una lectura d'aquest espai on ja passa la vida, evidentment, que hi ha vida, hi ha mort, però alhora també a partir d'aquest llenguatge poètic fer, tot i que hi ha un retrat una mica còmic i evidentment que hi ha molta comicitat, hi ha un regust molt amargant perquè parles del pas del temps, passes d'una època que s'està acabant, passes d'un període finit i, evidentment, parles de mort, això que dèiem en tant que hi ha hagut molta vida. Això, a partir d'aquesta fotografia, que és l'última que ens queda, és on veiem precisament aquest trànsit d'ànimes, d'esprits que es barregen en aquests dos espais temporals que tu vas fer també ramblejar en aquest text, no? Sí, en el primer acte les ànimes només passaven per aquella carretera blava que veieu i només al final del primer acte traspassaven d'alguna manera i es barrejaven amb els intèrprets que feien la peça a primer terme. En canvi, en el segon acte ja volia que aquestes ànimes creessin grups, que aquestes ànimes es intercalessin. I aquesta escena que veiem aquí a la Nia Jaume i a l'Albert Pérez conversant, es veu perfectament com aquestes ànimes van transitant i un espai de vida és un espai de mort. Si em remeto a Lorca, no? Ell també, som lorquiano jo, quan veia un nen, es diu, que venia a dir quanta muerte hay en este niño, perquè hi havia molta vida. No? En canvi, en una persona moribonda hi havia poca vida i per tant, hi havia molta vida perquè estava més a prop de la mort. I en aquest sentit,
jo crec que l'espai de la Rambla, en el qual s'hi han fet execucions públiques, en el qual hi ha hagut batusses o les famoses bullangues i, malauradament, doncs això, l'accident l'atemptat terrorista de la furgoneta de fa 2 anys. En aquest sentit, són aquests espais tan vius que quan irromp la mort alguna cosa queda. Però també queden, el que et deia, no? Una canya hi queda, una revolució, una manifestació feminista hi queda i no volia ser molt il·lustratiu, però que això ens hi remetés. No? Aquí veiem que va amb un vel el personatge de l'Anguera perquè teníem l'església de Betlem a tocar on està la Rambla dels Floristes i, per tant, també poden haver-hi celebracions de boda i més com que hi havia el capellà allà a prop, em venia de gust jugar també amb aquest tipus de reforç. Ho dèiem abans també, la Rambla com a símbol de Barcelona, com a símbol de trobada, de llibertat, de promiscuitat, això de vida, de mort. O sigui, la Rambla és tot, no? És un dels grans personatges de Barcelona que serveix per retratar-la i explicar-la i mirar d'interpretar-la durant les èpoques de diversos focus. Però també és caldo polític important, no? Acaba fent la xup-xup allà. Tu deies que, malgrat no vols fer política amb els teus muntatges a partir del text que sigui, ja riu. I ja, abans ho deies, no? Aquests que sortien, fent fora la Borbona, doncs que justament estem fent referència a aquest fet de la Revolució de la Gloriosa del 1868, no? Però quina lectura n'ha de fer l'espectador de tots els moments històrics polítics que van tenyint aquesta obra? Dues coses. L'espectador que faci el que vulgui. Sí, evidentment. L'espectador que sobretot, si no li ha agradat, hi haurà un espectacle que li agradarà més i que hi vagi. O sigui, que és un fet cultural i que nosaltres fem propostes i que allà hi són. 2, jo crec que qualsevol acte cultural és un acte polític perquè parla la polis i, per tant, quan abans m'he posat una mica més així és perquè jo parlo a la polis i m'agradaria tenir, ara que estem enclaustrats, una mica de silenci perquè la polis no em doni tant de soroll per saber on puc aportar o no em puc aportar o el que sigui. Em va passar amb Camprosa i m'ha passat sobretot quan el que et deia abans, revisem, jo he fet Pitarra, he fet Segarra, he fet Rossinyol i sempre he anat acompanyat d'un ideari polític al costat, no? Perquè des de la Renaixença diem que hi ha hagut una branca més lliga regionalista, una branca doncs, més pujolista, que s'apropia d'un imaginari i, en canvi, jo vull parlar a la gent d'un territori. I aquesta és la meva polis, en aquest sentit, no? I votar, per mi, és posar la papereta i, per tant, exerceixo com a ciutadà, però dalt d'un escenari, amb aquest material o amb aquest repertori, no m'agradaria que es vinculés una cosa amb l'altra perquè hi perdo jo, no em qüestiono. O sigui, mai m'he qüestionat tant com fent els Jocs Florals de Camprosa i, en canvi, en el cas del Segarra, mai he cregut tant que aquest home és més feminista del que se li ha atribuït. Segurament perquè es va casar amb una dona molt interessant, que es diu Mercè Devesa. Sí. Sense cap mena de dubte. I en aquest sentit, em passa que això, no? Puc posar fora la Borbona perquè entenc que és el que s'està demanant, el que estem demanant, i que és del poble, ja m'entens? Que és quelcom que s'està discutint. Com, per exemple, també hi ha una mena de sardana que feien en el segon acte que a mi em remetia a la Via Catalana, perquè per la Rambla, el moment aquest d'allò, però és com anecdotari. Aleshores, si un s'hi fixa, un ja sap llegir els signes o els símbols. Sí, evidentment. Però vull dir que tu, abans ho deies, no? Són 3 moments que, vulguis que no, políticament han marcat, no? La Revolució Gloriosa, l'Estat català el 35 i després aquesta... El que passarà ara. No sabem cap on anirà, però fins que no va arribar el coronavirus hi havia Bueno, nosaltres quan fèiem l'obra era just quan estàvem pendents de la sentència del procés. Exacte. Vull dir que realment tots sabem el que hem viscut en el sentit que és molt potent i que jo crec que manca temps per analitzar-ho bé per què es va produir i per què no s'ha produït. Però en qualsevol cas hi ha una cosa major, que en aquell cas va ser la Guerra Civil, en l'altre cas va ser això, no? Aconseguir que la Borbona s'exiliés, l'Isabel II, i que al cap d'un temps nasqués la Primera República, però és un país políticament molt complex, amb molts interessos econòmics, amb molts interessos polítics, òbviament, que fa que sigui molt ric i molt interessant des d'un punt de vista d'escriptura, de reflexió, i ja està. Aleshores, no es tracta tant d'allò que voldríem, sinó d'allò que és. I sobre això, nosaltres... Jo en teatre, si faig teatre és per conèixer millor l'ànima humana.
I el que a mi m'agrada és veure com aquests personatges, com deia Goldoni, en una societat donada, mouen les seves emocions. I a mi aquesta obra m'interessa, bàsicament, perquè al personatge de l'Antònia hi ha un home que li diu unes coses que ella no es pensava mai que ningú li diria. I ella ho rep bé, però no és capaç de dir sí. I a mi, jo vull muntar aquella obra per fer aquells 8 versos, aquells 14 versos que intercanvien la Rosa i el Xavier Ripoll, que ho feien també. Clar, però anava a dir, i això t'ho permet, per exemple, un territori, un espai com la Rambla, que hi cap de tot, i que hi dona cabuda tot, però allò que dèiem. No, i si em permet fer crítica, o sigui, abans hem començat parlant que Segarra escrivia en vers perquè hi havia com un artifici, no? El teatre era artifici. Sí. Un dels meus mestres, que no he conegut, òbviament, no? Però que és Meyerhold, ell parlava del teatre de la convenció conscient, que vol dir que si tu ets conscient que ets al teatre, a part de l'emoció, la consciència podrà treballar. I, per tant, jo podré qüestionar l'univers que se m'està donant. Si jo penso que Segarra, Pitarra, Rossinyol són d'una tradició que només pot fer un TNC, d'un tipus de casta i d'un tipus de caspa, estic negant a la gent que viu en el meu territori qüestionar-se aquell propi territori. I això és el que a mi m'agradaria, en la mesura que fos possible, ampliar, eixamplar, perquè si no, no estem a la polis, estem a la por, li falta l'is. I en aquest sentit, el teatre, sobretot el teatre públic, clar, és que jo també parlo molt ara perquè he hagut, afortunadament, he tingut el recolzament del Xavier Albertí per poder fer espectacles de revisar aquest tipus de material i m'he hagut de preguntar tot això. I és cap on jo ho he tirat, puc estar més o menys més igual, no?, amb els meus comentaris, però és cap des d'on parteix la meva honestedat artística, per dir-ho d'alguna manera. Anem acabant perquè estem pràcticament en els minuts finals, però jo volia recordar unes paraules que Guillem Martínez va escriure al pròleg d'aquesta edició que es va fer després de la Rambla dels Floristes i també formar part del programa demà, si no m'equivoco, de l'espectacle, de l'obra que deia la Rambla dels Floristes és una peça pensada per divertir, però al mateix temps és una obra que deixa un cert sentiment de desolació, com dèiem. És això la ramblitat que feia referència a Guillem? Sí, segurament sí. Tots hem anat a la Rambla segurament per Sant Jordi, però tots segurament hem acabat molt malament un dia a les tantes de la matinada a la Rambla. I segurament haurem tingut la sensació molt diferent en aquest tros d'espai, no? Que no deixa de ser un cordó umbilical. És que jo dic, que hem de parir cap amunt o cap avall, però quan rambleges no t'estàs a la Rambla. És un lloc de vida o de mort, de naixement o de finitud. És un lloc de pas, un lloc de traspàs, no? I en aquest sentit, això et pot generar molta companyia i hi haurà molta soledat. I per això jo crec que és un passeig que tothom vol, que qualsevol ciutat xina voldria tenir, saps? No ho sé, és algo que és molt difícil d'explicar, no? Jo hi he estudiat, jo vaig estudiar comunicació audiovisual a la Pompeu Fabra, que estava just ficada al final de la Rambla. Jo també. Vaig viure molts anys al carrer Petritxó. Per tant, vull dir que des de les celebracions del Barça, al Sant Jordi, l'he viscut molt i també el dia, desafortunadament, dels atemptats, no? I vulguis o no, que cadascú l'ha viscut a la seva manera, però és que és molt difícil d'explicar-la, no? És així. Dic, però per això està bé fer-ho a partir d'un text que enalteix el llenguatge poètic, el llenguatge de les flors, que alhora també té... I que Segarra se'l coneix molt, és el que et deia. Jo crec que Segarra se l'inventa molt poc, aquesta Rambla. Com a altres llocs a fabular, aquí se l'inventa molt poc, la respira. El monòleg que fa l'Antònia, quan diu un moment, no? Sí, un moment, i comença a fer... Vostè sap què és la Rambla de les Flors? Clar, aleshores, quan ja diu aquesta pregunta, ja tot s'aterissa i vols sentir aquelles 3 pàgines perquè només nosaltres ho podem entendre, no? I això és el que crea arrelament, perquè és que és molt difícil d'explicar. I aquells versos estan molt ben explicats, perquè diu, i passa aquest, i passa l'altre, i és això, i fa servir un llenguatge molt precís de cada un dels moments, de les 24 hores de la Rambla o d'una vida a la Rambla, no? A costa de fer una foto estàtica, perquè és això, és un carrer viu, no? Un moviment, evidentment, com qualsevol carrer, però més aquest on hi passa això, i conflueix tot i tothom. M'ha agradat molt ramblejar amb tu, Jordi, a propòsit d'aquest muntatge, que no sé si un cop passi tot això teniu intenció de tornar-lo a portar, a muntar o no, o ja està tancat? Mira, jo sé que els actors estan amb l'espineta.
però perquè ens ho van, no? Estroncar, ens ho van estroncar. I realment s'ha creat una companyia molt bonica al voltant d'aquest espectacle, molt bonica, i alguna cosa volem fer. Alguna cosa farem si tenim la inventiva, però ja es veurà. Ja es veurà, molt bé. Escolta, doncs, el que deia, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta última sessió, per acompanyar-nos de bracet ramblejant a partir d'aquest text exquisit de Josep Maria de Sagarra, La Rambla dels Floristes, que, com tu deies, te'n vas enamorar i així el vas traslladar a la Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya i que avui ha de servir per tancar aquest trencadís literari que ha aportat o ha mirat de portar aquesta mirada antropològica a la ciutat de Barcelona a través de diversos textos. Per exemple, el que va triar la Carme Portacelli, ara fa 10 anys també, que va portar al Teatre Nacional en Pablo Ley, el senyor l'Auca del senyor Esteve, o la mirada sobre la plaça del Diamant de Rodoreda que va fer Paco Mir, o la que parlàvem just ara fa uns dies de Gregori Escalona sobre quan la ràdio parlava de Franco, del malaguanyat Josep Maria Benet i Jornet, o del que et va servir per obrir aquesta sessió de més o menys cada dijous, cada 15 dies, si no ens hagués estroncat també el coronavirus, Joan Lluís Botzo i de Goll de Gom a partir del text de Flor de nit de Manuel Vázquez Montalbán, on el cronista deia: Barcelona és una ciutat que li agrada molt que es parli d'ella mateixa. La ciutat cada vegada més rica i més pobra, amb més desitjos i menys memòria. No sé si comparteixes aquest text. M'encanta Flor de nit, m'encanta Montalbán. Jordi Prat i Coll, moltíssimes gràcies i fins a la pròxima. A reveure. Gràcies a vosaltres. Així doncs, tanquem aquest trencadís literari que, com us dèiem, vam encetar el 5 de març la seu física del Museu Etnològic de les Cultures del Món amb aquesta obra, amb Flor de nit, i l'hem acabat avui, aquest recorregut, precisament amb la Rambla de les Floristes de Josep Maria de Sagarra i amb l'acompanyament també del director que la va posar en escena en aquest muntatge al Teatre Nacional de Catalunya, Jordi Prat i Coll, tot just l'any passat, i que acabava pràcticament just quan ens començàvem a confinar, entre el 13 i 14 de març, fins i tot també estroncant algunes d'aquestes últimes funcions. Gràcies, doncs, per ajudar-nos a fer aquesta mirada antropològica a Barcelona. Gràcies per ser-hi els que heu vingut cada més o menys 15 dies aproximadament a la cita a través d'aquest directe del Facebook del museu i us emplacem a continuar celebrant la cultura, no només online, sinó que també ara que ja ens podem anar de mica en mica desescalant amb precaució, que l'anem fent cap als temples culturals que tenim més a l'abast, siguin els teatres, quan ho puguem fer, també els concerts en directe de música o a les llibreries i les biblioteques, i per descomptat als museus, que és on ens ha acollit aquests dies. Gràcies, salut i cultura.